Ciclomotor. Fa una calor xafogosa. Avui la partida de pàdel ha caigut de la banda de la Judit. Me n'he acomiadat rient, però en el fons estava emmorriada. Mentre anava a buscar el ciclomotor, he pensat en el seu cos a la dutxa. Mira que n'està de bona, la tia. El ciclomotor és de l'avi. Té una pila d'anys, però encara funciona bé. I a mi em serveix per no fer la caminada a ple sol fins al final del polígon industrial. La minifaldilla no dona per a res, i quan n'hi ha sec entre el selló i jo, només hi ha la tela fina de les calcetes. L'he engegat amb 4 pedalades i en sortir de l'ombra dels pins, el sol m'ha inundat els ulls de claror. Amb una mà a la maneta del gas i l'altra buscant les ulleres de sol a la bossa lligada al darrere, no he pogut canviar de marxa i he continuat avançant en primera. El motor vibrava fort. La vibració ha passat al xassís, del xassís al selló i del selló a... He flexionat els braços vinclant el cos endavant, cercant el punt més dolç, i he obert les cuixes perquè s'hi aplanés bé a sobre. He donat tot el gas. Semblava que el ciclomotor s'hagués de desmuntar. L'excitació ha crescut i amb prou feines veia la carretera. La moto anava a pas de tortuga, però el cor i la respiració s'acceleraven. Per no quedar-me a mitges, en arribar a la rotonda de l'entrada del poble, he girat per entornar-me'n. He començat a gemegar, cada vegada més fort. Cames i braços se m'han esborronat. He notat els mugrons endurits pressionant la samarreta i la rojor a la cara, al coll i al pit. Un formigueig m'ha començat a recórrer els braços i les cames. He premut les cuixes contra els laterals del selló. Sentia un plaer molt gran, nou, diferent. Per fi ha arribat l'explosió. Una claror intensa m'ha cegat i he perdut el món de vista. Les convulsions m'han fet fer unes quantes zigazagues. Un cotxe m'ha avançat tocant la botzina i dient no sé què. Ara sóc a l'ombra del nesprer del pati de casa l'avi. Penso en el cos de la Judit mentre amb un drap netejo la humitat del selló.